Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com podeu accedir a la base de dades Savi des de casa vostra sense tenir que fer cap configuració. Només cal que la busqueu, feu clic a l'enllaç d'accés a la base de dades. Com que ell detecta que esteu fora de la universitat, només cal que seleccioneu aquí la vostra institució i dir-li que volem continuar. Automàticament us demanarà el vostre usuari de la universitat, el mateix que ho feu servir per entrar al campus, i en aquest cas em faig servir un de prova. Li dieu que accepteu les condicions i ja podeu treballar amb la Savi exactament igual com si estiguéssiu a una biblioteca de la Universitat de Lleida. Moltes gràcies per la vostra atenció.